L'energia geotèrmica prové de l'aprofitament de la calor que ve de l'interior de la Terra. Aquesta energia es troba a tot arreu del globus, si bé és cert que hi ha zones més favorables i nosaltres des de la facultat estudiem quines zones són més favorables. Per exemple, en zones volcàniques o zones on hi hagi falles, grans falles que penetrin en l'escorça, de manera que podem fer l'aprofitament de l'aqüífer inferior confinat. En funció de la temperatura d'aquesta aigua, que normalment traiem amb pous, podem classificar l'energia tèrmica en alta o baixa entalpia, és a dir, que produeix electricitat o que simplement serveix per escalfar. I a partir d'aquí podem obtenir aquest recurs que està a tot arreu i que pot ser una bona eina o una bona alternativa a segons quins tipus d'energies renovables.